Amigues i amics, les eleccions a Holanda ja s'han celebrat. Unes eleccions que havien de ser una mostra descriptiva, no només de l'increment del populisme, sinó que havien d'obrir la porta al primer govern trumpista de la Unió Europea. Ara toca analitzar els fets. La propaganda, les mentides i la postveritat queden per unes hores enrere. I els fets ens diuen que les eleccions holandeses han estat marcades per la derrota del populisme de Geert Wilders i per una gran fragmentació del paisatge polític, ja que s'hi presentaven 28 partits, 13 dels quals han obtingut representació. Podem escollir preocupar-nos, perquè és preocupant, per l'ascens menor del que s'esperava de l'ultradretà Partit de la Llibertat i el seu candidat Geert Wilders. És cert que, malgrat la seva derrota, han obtingut un resultat destacable. Són la segona força política, empatats amb els demòcrates cristians i els liberals d'esquerres. I ho han fet a partir de propugnar tancar fronteres, sortir de la Unió, així com tancar mesquites, prohibir el Corà, impedir l'entrada d'immigrants musulmans, el clàssic discurs de la por, farcit de mentides i mitges veritats. Us sona? Això va funcionar i molt bé amb el referèndum del Brexit i a les eleccions nord-americanes. Allà, al Regne Unit i als Estats Units, el mal ja està fet. Holanda ha sabut, de moment, aturar el populisme. Però el que és més important és que el resultat de Geert Wilders, malgrat el seu ascens, que ens hauria de fer pensar que la feina no està ni molt menys acabada, és, de fet, una derrota. Una derrota per les seves expectatives de victòria, per un costat, i una derrota perquè refreda els populismes i farà que les campanyes de la ultradreta de Marine Le Pen a França i de Frauke Petry a Alemanya se'ls facin molt llargues. No és el mateix fer campanya notant el vent a favor que amb l'ai-ai-ai de no poder assolir els objectius. I aquesta és la gran aportació del fracàs de Geert Wilders. Aquestes eleccions han estat un baròmetre polític després del Brexit i la victòria de Trump. El projecte europeu està sent qüestionat en els propis països fundadors de la Unió. Però aquella revolució euroescèptica que vol diluir la Unió Europea com a projecte polític no està arrelant amb prou força a les nostres societats quan es tracta d'anar a les urnes. Ara bé, els bons resultats de les forces proeuropees de totes les sensibilitats polítiques, de dreta, d'esquerres, de centre, no ens han de fer oblidar que segueix sent una obligació saber llegir, interpretar i donar resposta al que significa l'increment en suports del populisme. Aquests bons resultats no ens poden portar a pensar que ja no cal fer res més, perquè el que no podem fer precisament és no fer res. Sabem que el discurs de la por arrela quan els governs nacionals són incapaços de donar resposta als problemes i també hi ajuda, i molt, si veuen que la Unió Europea no pren el lideratge que els mateixos estats es resisteixen a donar-li. I com un peix que es mossega la cua, com més feble és Europa, més creix el populisme antieuropeu. Els liberals holandesos, la democràcia cristiana, els verds, han frenat el populisme perquè a la seva campanya han decidit parlar d'Europa en positiu. Han decidit sortir al carrer i parlar d'Europa. Han decidit fer callar aquells que només tenen mentides i afany de destrucció d'un projecte, l'europeu, que és el que ens ha proporcionat tot el que tenim avui entre les mans. I tot el que tenim avui entre les mans, si ens ho mirem bé, amb totes les seves imperfeccions, amb totes les seves dificultats, és molt millor que el que tenen entre mans la resta d'habitants d'aquest planeta. Els holandesos ho han entès en la seva majoria. Ara ens toca als altres sortir al carrer i defensar aquesta idea d'Europa sense complexes, amb tot l'orgull pel que s'ha fet fins ara i amb tota l'autocrítica necessària, sempre que sigui una autocrítica que ens permeti arreglar el que fem malament i seguir endavant. Només si recuperem la confiança i l'orgull de pertinença a la Unió Europea, la complicitat dels estats i el lideratge econòmic, social i mediambiental de la Unió en el món, llavors haurem guanyat la batalla contra el populisme i els extremismes, perquè ho haurem fet per la via del convenciment, dels fets, de les propostes i dels resultats. Moltes gràcies.